pesant, on les dues porten els delantals que ha dissenyat l'Emily amb molt d'amor. El mateix dia del seu 18è aniversari, entra a la petita cafeteria un famós dissenyador parisenc que es diu Philippe Pierre, aterrat per l'olor a cafè i pastissets recent fets. Solament entrar, el Philippe Pierre veu a la Emily i es queda impressionat amb els delantals que porta. A l'enterar-se que és un disseny de la noia li diu: «Olala, quins delantals més impressionants!» «Moltes gràcies, els he fet jo mateixa», diu la Emily tímidament. Tant d'art s'ha d'aprofitar. Soc el Philippe Pierre i tinc una escola de disseny de moda a París. Et proposo que vinguis a estudiar a la meva escola amb una beca. L'Emily està que no s'ho pot creure i molt emocionada, però té dubtes de si deixar a la seva mare i els seus amics a Avinyó. Quan quedava una setmana encara té pors, però la seva mare li diu: «Emily, jo t'estimo molt i sé el talent que tens. No et deixis frenar per als pors. Però em sap greu deixar que tot el que conec», diu l'Emily en veu baixa. «Qui no arrisca la pisca, has de perseguir els teus somnis. Això és el que em farà més feliç». Així doncs, l'Emily decideix aprofitar l'oportunitat. Es fa la maleta amb els seus millors dissenys i el dia següent ja agafa el tren de camí a la capital. Quan arriba a París, va directe cap a la direcció, on hi ha el pis que ha jugat al barri de Montmartre. A l'entrar, es sorprèn de l'oloreta que li arriba, i és que resulta que es troba a la taula parada per una persona amb un bon dinar fumejant. De cop, decideix anar a la cuina a buscar una cullera i es queda parada quan es topa amb un noi fent-se una amanida. «Qui ets tu?» Jo sóc en Gerard i aquest és el meu pis. Què hi fas tu aquí?» «Jo sóc l'Emily, acabo d'arribar i he llogat aquest pis». Els dos es queden molt sorpresos i decideixen trucar a l'agència, que els diu que han comès un error. Després d'estar-ho parlant una bona estona, acaben prenent una decisió. «Compartirem pis!» L'Emily porta ja uns dies instal·lada i arriba a casa un elegant sobre, amb molta il·lusió l'obre i veu que és una invitació a la gran festa d'inici de curs. «Bon dia, Emily, ens complau comunicar-li que la convidem a la gran festa d'inici de curs. Recordeu que cal anar vestits i plens de glamour. Pot portar un acompanyant». Quan l'Emily està molt feliç, a la vegada que nerviosa, i decideix convidar el Gerard a la inauguració que tindrà lloc cap de 2 setmanes. «Gerard, tenim una festa, vine amb mi i ens ho passem genial». «Que bé, Emily, en tinc moltes ganes». Per fi arriba el primer dia de classe, que comença amb petonatge nivell 1. L'Emily no entén res, però en comptes de derrumbar-se, decideix pensar que la segona hora anirà millor. La segona classe és història de moda i la professora es diu Melvis. Tun, tun, turun. Des del primer moment ja es veu que és una dona amargada, amb malícia i molt sèria. Per això, quan la dona veu entrar 5 minuts tard a la Emily, ja té critjada i es passa tota la classe fent-li comentaris dolents i maleducats. «Què fas arribant tard? No saps que ser puntual és molt important?» «Quin bon començament», pensa l'Emily. «Els dies van passant i la veritat és que la primera setmana és insoportable. Però per fi arriba el dia de la festa. L'Emily està superemocionada, ja té el seu disseny preparat. I ha preparat un smoking al Gerard, perquè també vagi ben elegant». «Ostres, Emily, quin tratge més ben fet! Ets una crac!» «Gràcies, Gerard. Espero que això sigui solament al principi. Corre, marxem ja, que encara arribarem tard». Al arribar a la festa es troben amb una gran pista de ball, d'aquelles tenxures amb el tele de colors i una gran bola brillant. A sobre, al voltant hi ha taules amb pica-pica i la Emily decideix apropar-se a agafar alguna cosa.
Quan està decidint què vol menjar, de cop i volta apareix la maleïda Melvis. I pam! Li tira una copa de vi negre sobre el seu meravellós vestit. Oh no, el meu preciós vestit, amb les hores que li he dedicat. L'Emily es queda tan boca oberta i trista que decideix demanar a en Gerard que marxin cap al seu pis. Tot i que el Gerard l'insisteix en menjar una estona. No hi ha res que la pugui animar. Durant el cap de setmana es va recuperant i decideix que no es donarà per vençuda, que dilluns anirà per totes per demostrar el que val. Arriba el dilluns i la primera hora la té amb la maleïda Melvis. Tun, tun, turun. Al principi semblava que tot va bé, però de cop i volta la professora comença a fer-li preguntes cada vegada més difícils. I l'Emily, valenta, va contestant, però al final acaba quedant-se en blanc. Per sort, en aquell moment, parla una noia parella contestant a la Melvis i deixant-la amb un pam de nas. En acabar la classe, la noia misteriosa s'apropa cap a ella. Hola, em dic Katie. Vinga, tranquil·la. Vine amb mi a esmorzar, que parlarem. Un cop ja estan assegudes esmorzant, la noia explica. La Melvis és una professora que té talent, però no ha arribat fins on ella volia. Per això no li agraden les alumnes que ella creu que la poden superar. Tu tens talent i això la posa nerviosa, però el que has de fer és ser forta i demostrar tot el que pots aprendre i arribar a crear. A partir d'aquell moment, l'Emily està més contenta i a sobre té una nova amiga amb qui són inseparables. Els dies van passant i els tres amics passegen per París. A l'Emily li encanta visitar les botics del barri de Montmartre per agafar idees i al Gerard li agradava provar totes les boulangeries que es troben, així que s'ho passen genial junts. Un dia que sembla d'aquells tan normals, l'Emily està a classe de costura preparant les teles per fer un vestit a la seva mare, perquè la trobava molt a faltar. Al veure que li falta tela vermella, surt un moment de la sala per anar a buscar-la i, en tornar, es troba el seu vestit tot destrossat i arrugat. L'Emily surt corrents a buscar la Katie. Katie, no t'ho creuràs. Algú ha destrossat el vestit que estava fent. Ostres, Emily, i ara què? Saps qui pot haver estat? Doncs crec que aquesta malifeta té el nom d'algú i és la Melvis. Diuen les dues a la vegada. En aquell moment decideixen que elles no poden soles amb la situació i van a parlar amb el director de l'escola. La professora Melvis? Respon sorpresa el director. Com vols que t'hagi fet això? És una dona molt improfessional i irresponsable. Mai faria una cosa així. Així doncs sembla que res es pot fer, que l'Emily haurà de trobar una altra manera de posar la veritat sobre la taula. De camí cap a casa, mentre barina sobre què pot fer, veu una ventada que ho remou tot i de cop i volta un paper li va parar a la cara. L'Emily el mira per sobre i de cop se li clava la vista en aquell que diu. Sisè concurs de moda per a joves i dissenyadors. Premi 50.000 euros. És la meva oportunitat, podré demostrar a tothom el meu talent i si guanyo amb el premi podré començar el meu projecte de tenir una botiga. El dia del concurs arriba i consta de 3 proves. La primera consisteix en fer una peça de roba a partir de bates d'estar per casa i com està tan nerviosa queda entre les dues pitjors. Però no passa res perquè en la següent prova han de fer un pantaló acampanat i a ella li encanta, així que li acaba quedant una peça genial. Finalment, l'última prova consisteix en crear un vestit de gala impressionant a partir de teles de cortina. L'Emily ha començat malament, però aconsegueix guanyar el premi i la Melvis no té més remei que reconèixer el seu talent. Per fi, corrents l'Emily va abraçar-se amb els seus 2 amics i els diu:
Gràcies a aquest concurs he aconseguit el reconeixement dels meus professors i, a més, amb els diners podré iniciar el meu projecte. Gràcies als diners del concurs i a la força de voluntat de l'Emily, el seu somni es va fer realitat. I, de fet, si avui aneu a París, segur que sentireu parlar de l'Emily Boutique, una tenda amb molta moda d'èxit al mig encantador barri parisenc. Fi.